ja estem arribant a la recta final d'aquesta jornada i bueno, pues a mi em toca presentar a Miguel Ángel Esomba i donarem pas a la última comunicació de la jornada. Bueno, ell és un apassionat de l'educació i del canvi educatiu com a vehicle de lo que és la cohesió social i la justícia. A nivell acadèmic podem dir d'ell té la formació de pedagogo, és doctor en pedagogia i també és professor de pedagogia en la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha fet diverses recerques a la universitat i a altres llocs molt potents. Per exemple, dirigeix la xarxa Sirius sobre polítiques d'immigració i educació promogut per la Unió Europea. Si m'equivoco, me corrigeix. I també dirigeix el grup de recerca ERDIX a través de l'Autònoma. Ell també ha estat director del Centre UNESCO de Catalunya fins que va deixar de funcionar per problemes de pressupostos, no, Miguel Ángel? I també és director de formació de formadors en educació intercultural promogut per el Consell d'Europa. També és portaveu de SOS Racisme, especialment sensible en temes d'infància, i d'emigració. Això ho vaig fer fa un temps. Bueno. I actualment ha estat cridat per l'Ajuntament de Barcelona com a comissionat de l'alcaldia o de la conselleria, com se digui, de drets socials i de relacions d'educació i amb les universitats. I bueno, especialment implicat en les polítiques de canvi educatiu i en la lluita per l'equitat educativa i la consideració dels drets i dels drets humans. A part de tota aquesta trajectòria professional, jo destacaria a nivell personal de Miguel Ángel. És una persona entusiasta en la feina que fa, que fa que agafis un profund respecte per la seva labor. A mi almenys en l'escàs contacte que hem tingut amb tu és el que m'has produït. Tens una gran qualitat humana, eres una persona superaccessible, col·laborador i alhora, com a bona persona de vàlua, pues, senzillo. Bueno, penso que tens una capacitat especial per operativitzar els projectes de canvi a nivell educatiu. Així ho has demostrat al llarg de la teva trajectòria fins ara, que eres una persona jove, però fins ara ja has fet prou qüestions i prou projectes sobre aquest nivell d'abordar les problemàtiques produïdes per els nouvinguts i per els grups i col·lectius més perjudicats. Bueno, donarem pas a la ponència quan el vulgui, que segur doncs que serà mateix, molt valuosa. I que era una presentació molt amable, també inesperada, i l'agraeixo molt. Rebaixem el 50-60% potser del que has dit amb molta amabilitat, ja estaria molt content de que pogués realment doncs, ser com comentes. En qualsevol cas, molt bona tarda. És un gust poder compartir amb persones de l'àmbit de la justícia tot el que representa una reflexió al voltant de la diversitat i de com això en els àmbits locals, des d'una perspectiva d'educació comunitària, des d'una perspectiva de treball compartit i de xarxa, doncs pot tenir, diguem-ne, un marc de referència. La proposta que jo us vull fer de cara a aquesta estona, que és una mica de cloenda, vindria a ser donar algunes pistes i alguns exemples més
en relació al que doncs, heu estat comentant al llarg del matí, parlar d'uns col·lectius i d'unes ciutadanes, d'uns ciutadans que ens donen a pensar i ens donen també doncs, a actuar i que d'alguna manera des de l'experiència pràctica, que sí que certament doncs, la Teresa doncs, identificava al llarg diguem-ne de la meva trajectòria professional, aniré compartint en relació doncs, a idees, propostes, plantejaments que s'hagin pogut fer així. La proposta en concret que us vull proposar de treball per aquesta última estona de la jornada és, en primer lloc, fer una petita clarificació conceptual de realment de qui estem parlant. Quan preparàvem aquesta ponència amb les persones del Centre d'Estudis Jurídics, doncs era un dels elements que apareixia, no? De dir, bé, exactament de qui estem parlant. Estem parlant, per exemple, d'adolescents i joves no acompanyats, nouvinguts, que acaben d'arribar. Estem parlant d'adolescents refugiats, d'aquests refugiats i refugiades que fa molt de temps que han de venir però que no arriben mai. Estem parlant de nois i noies que són nascuts i crescuts a les comarques del Camp de Tarragona o a les Terres de Ponent, on sigui, i que, diguem-ne, la característica que poden arribar a compartir és que la seva família, els seus pares, les seves mares han nascut en un altre país. Bé, aquesta és una primera idea que a mi m'agradaria poder situar per veure de qui exactament estem parlant quan anem a parlar de les propostes que m'agradarà posar damunt de la taula. En segon lloc, també m'agradarà molt que puguem fer una molt breu reflexió sobre el model, perquè jo sóc d'aquells que sí que crec que un punt de referència sempre ajuda a l'hora de la pràctica i et permet tenir la tranquil·litat i l'estabilitat que construeixes projecte i construeixes camí i no vas fent toms d'aquí cap allà sense massa encert i sense massa coherència. I després ja automàticament passaré a fer alguns comentaris des d'aquest punt de vista reflexiu i pràctic. En primer lloc, sobre l'àmbit formal, passaré bastant ràpid perquè entenc, diguem-ne, que la majoria de vosaltres sou persones que treballeu en un àmbit no escolar i, per tant, diguem-ne, aquest és el que jo voldré doncs, posar-hi més èmfasi, que és la dimensió comunitària i des de la perspectiva educativa en aquest entorn. I, per tant, diguem-ne, aquest és el dibuix. Anant en primer lloc ja directament al dia exactament què parlem, jo em plantejava si el que parlem i volem parlar quan fem jornades d'aquesta naturalesa és d'una situació bucòlica, carinyosa, entranyable de la diversitat cultural i els infants que són de diferents orígens, que es coneixen, el fet de que la diversitat és un element doncs, positiu i valuós i que per tant, diguem-ne, doncs, ens planteja reptes importants que des de la convivència podem construir i que per tant, diguem-ne, com que els infants són d'entrada persones gens susceptibles de tenir prejudicis ni estereotips, sinó que els van construint al llarg del seu procés de creixement en la infantesa, si des d'aquí podem elaborar un element. Per tant, aquesta seria una opció, una idea, però a mi em sembla que aquí no estem per parlar d'això, sinó que estem per parlar més aviat d'això. És a dir, d'una situació en la qual vinculem la diversitat cultural amb factors de desigualtat social. I en aquest punt, quan s'entrecreua la diversitat cultural amb la desigualtat social, és quan apareix autènticament, diguem-ne, jo crec, el gran repte que tenim al davant de construir marcs de convivència. Perquè la diversitat cultural per se, si estigués desvinculada de qualsevol altre factor, element o component de la dinàmica social, jo crec pràcticament que no suposaria cap mena de problema ni d'inconvenient a l'hora de treballar-ho. Quan això es creua en factors de desigualtat social i hi ha pobresa, hi ha risc d'exclusió social, hi ha famílies que pateixen i com que pateixen els grans no poden dedicar tot el temps que voldrien a ocupar-se dels més petits. I aquests més petits es troben en uns marcs de referència que certament no sempre disposen d'oportunitats o de criteris per tal, diguem-ne, de fer front el que representa créixer en una societat com la nostra, jo crec que és en aquest punt
en el qual, diguem-ne, realment doncs, ens hem de plantejar doncs, moltes qüestions i ens apareix doncs, el gran repte que jo crec que doncs, aquesta jornada s'ha anat parlant i li hem estat dedicant. No? Quin model ens proposem o plantegem per fer front a aquesta diversitat cultural contaminada, amenaçada per la desigualtat social i per les problemàtiques socioeconòmiques que s'hi plantegen? En tenim diverses possibilitats. Una d'elles podria ser la de dir, bueno, doncs escolta, plantegem-nos una realitat en la qual anem a construir un marc unitari, homogeneïtzat, comú, no? Perquè doncs, això d'alguna manera és el que evita el conflicte. Si totes i tots estem doncs, tallats pel mateix patró cultural, això representa una facilitat i una oportunitat d'evitar i eliminar potencials conflictes i, per tant, diguem-ne, des d'aquest punt de vista, facilitar una cohesió social que jo crec que és volguda per totes i per tots. Però és que, clar, la realitat és tossuda i sabem que la realitat doncs, no és així. Que si ara anéssim ben endins d'aquesta imatge i comencéssim a mirar els ulls a cadascuna de les persones que formen part d'aquest exèrcit adolescent, veuríem realment que hi ha històries, biografies, relats completament diferents els uns dels altres. Perquè en el fons la societat és alguna cosa més aviat que s'assembla a això. I per tant, diguem-ne, si la societat és alguna cosa més semblant a això, vol dir que quan gestionem la diversitat cultural i la desigualtat social, no ho podem fer des d'una lògica només de la bondat de l'intercanvi o del gust o el plaer per al coneixement i el reconeixement d'altres entorns i marcs culturals. Ho hem de fer des d'una altra òptica, des d'una altra lògica. I la que jo crec que a ningú se li escapa, que totes i tots en aquests moments doncs, tenim a damunt de la taula i ens creiem i considerem que val la pena, és la de la interculturalitat. Una paraula molt utilitzada, jo crec que per aquest mateix motiu, doncs, moltes vegades sobreinterpretada per part de, jo diria, totes i tots en algun que altre moment doncs, hem tingut la temptació, el repte d'interpretar la interculturalitat des d'un punt de vista alternatiu, el que probablement doncs, ens situa, però el cert és que a nivell internacional el que realment és un consens i entenem per interculturalitat no és només la primera part, que és necessària, la de l'intercanvi, el coneixement, la presència, el contacte, tots aquests elements, diguem-ne, de compartir i de construir i teixir lligams, sinó més aviat aquesta segona, la que té a veure amb la possibilitat de generar expressions culturals compartides. I aquest és un punt molt important i jo crec que quan parlem de model hem de fer-hi molta referència perquè les propostes que moltes vegades fem de gestió de la diversitat cultural quan ens trobem en entorns i situacions de desigualtat social, de vegades greu, de vegades colpidora, no sempre van en aquesta direcció de la generació d'expressions culturals compartides. No? Per exemple, de vegades van en la lògica de l'aprenentatge lingüístic. No? Tenim una població nouvinguda, necessita aprendre, òbviament, la llengua pròpia del país, el català, la llengua cooficial, el castellà, per moure's fàcilment, diguem-ne, en el conjunt dels contextos socials, molt bé, però això també contempla tot un treball que puguem fer de reconeixement de la pluralitat lingüística que aporten aquestes persones? Hi ha una multidireccionalitat a la proposta que fem? Ens ho plantegem? De vegades també doncs, treballem i desenvolupem programes i projectes en els quals convidem els adolescents o els joves d'aquest origen immigrat, amb famílies d'origen immigrat, a que es trobin o presentin la seva cultura d'origen, aquests elements,
Però sempre ens preguntem si realment aquests adolescents i aquests joves, la identitat cultural amb la qual se senten identificats, identificades, és pròpiament la dels seus pares, la de les seves mares, la de la seva família d'origen. La possibilitat de que nosaltres tinguem un model en el qual, òbviament, fomentem i promovem l'intercanvi, el coneixement, la interacció, sense cap mena de dubte, és un element necessari i que facilita i afavoreix que la diversitat cultural sigui un element positiu, però quan trobem factors i elements de desigualtat social vinculats en aquesta diversitat cultural, resulta, al meu entendre i el que diria jo de moltes de les persones amb les quals tinc el gust de treballar, insuficient. Per què insuficient? Doncs perquè no tenim capacitat de construir marcs, entorns, escenaris compartits que permetin la mútua identificació. O dit d'una altra manera, si jo em sento que pertanyo a una cultura A i tu et sents que pertanys a una cultura B i ens trobem, interaccionem, ens coneixem, ens reconeixem, fem un primer pas endavant prou important per construir marcs de cohesió social, de convivència en definitiva, però és que quan tornem a casa nostra, depèn de com hagi estat aquesta interacció i aquest contacte, pot ser que acabem reforçant-nos molt més encara a la nostra pròpia diferència, si no hem tingut l'oportunitat d'anar més enllà del que representem en el nostre passat i en el nostre present i ens plantegem construir algun element de futur que ens permeti aquesta identificació. Perquè si jo tinc un bagatge de la cultura A a la meva motxilla i tu el tens de la teva cultura B a la teva motxilla, en aquest bagatge que forma part del passat no estàvem junts. No ens podem reconèixer entre nosaltres. On ens podrem reconèixer? En el futur, en allò que puguem construir de manera compartida, en allò que pugui ser un element o un plantejament que ens faci realment sentir que tenim alguna cosa en comú i que, per tant, a la nostra motxilla comença a haver-hi coses que ja ens les reconeixem com mútues i comunes. Aquest és el model autènticament de la interculturalitat. I bona part dels projectes que m'agradarà compartir i comentar en la resta de la meva intervenció aniran molt adreçats en aquesta lògica i en aquesta manera d'entendre el que ha de ser doncs, aquest treball de la diversitat cultural. Com dic, en contextos de desigualtat social, perquè en els contextos de desigualtat social el conflicte pot ser tangible i evident per la competència moltes vegades pels recursos i per fer front al que són les prioritats i les necessitats que al capdavall passen moltes més vegades per qüestions bàsiques i primàries que no tant, diguem-ne, per l'enriquiment cultural i per tot el que podem dir que representi una interculturalitat restringida o en sentit limitat simplement a l'intercanvi. Això, quan ho traslladem a l'àmbit de l'escola, té unes derivades i unes conclusions i unes conseqüències prou importants. Perquè precisament la diversitat cultural en contextos de desigualtat social a les escoles és un element més obstaculitzador que facilitador. I això porta com a conseqüència el fet que tots els estudis internacionals, els nacionals també, deixen palès que l'alumnat d'origen immigrat, que les seves famílies fa poc que han arribat doncs en aquest país i gaudeixen doncs del que és fantàstic, no? Que és viure doncs això, no? El Camp de Tarragona, les comarques gironines, per què no també la ciutat de Barcelona, i els seus resultats escolars en general són pitjors que els de la mitjana de la població. I llavors, aquí és on hem de posar la pregunta o el gran interrogant de dir quin és el model escolar, quina escola hem de construir, perquè realment aquesta doble combinació
el fet de que la diversitat cultural, en aquest sentit, doncs, representa per les pròpies condicions, parlem de condicions, més un obstacle que un element facilitador, quan perfectament podria ser de forma clara un element facilitador, i com ho fem perquè realment també l'entorn escolar sigui un punt de referència a l'hora de donar oportunitats educatives que permetin evitar l'exclusió social vinculada a la desigualtat. Dues diapositives, jo crec, per recordar simplement i posar damunt de la taula algunes idees que jo crec que prou coneixem, però que val la pena de vegades refrescar i sintetitzar amb jornades d'aquesta naturalesa. No? El que és fonamental, en primer lloc, és tot el que té a veure amb la segregació escolar. Es fa molt difícil que els vostres adolescents, que resulta que doncs això, els seus pares doncs, han vingut d'un altre país fa un temps o fa poc, vagin tots junts a la mateixa escola, i això de per si, diguem-ne, no és necessàriament doncs, un problema o una situació conflictiva. El que ho és que a l'escola que hi hagi al davant no n'hi hagi ni un de fill o filla de família immigrada. Aquest sí que és el problema. Perquè el problema no està necessàriament dins de l'escola. Tot i que recentment, la setmana passada, va aparèixer un estudi de la Universitat de Barcelona que posava de manifest que una composició homogènia en relació a la variable origen ètnico-cultural suposa rendiments pitjors, certament les evidències empíriques així ens ho manifesten, però també és cert que tenim exemples de models d'escoles exitosos en els quals pot haver-hi un 80 o 90% de població d'origen immigrat i tenen resultats positius i són escoles que realment donen moltes oportunitats i funcionen bé. Per tant, diguem-ne, hem de vetllar per veure de quina forma doncs, tractem el tema de la segregació escolar, perquè el tema de la segregació escolar no és que hi hagi o sigui un problema el fet de que hi hagi molts nois i noies d'origen immigrat en un centre, sinó com això es mesura en termes relatius en un context en el qual potser sí que hi ha centres en els quals hi ha un fort nombre d'aquests nois i noies, però després hi ha uns altres centres en els quals no n'hi ha ni un i és el centre que està al costat. Aquesta és una mica de les històries. Com treballeu amb aquests joves, no?, que quan van a l'escola les úniques oportunitats que troben és relacionar-se amb nois i noies amb els quals comparteixen això, que els seus pares i les seves mares són d'origen immigrat. No? I després, per altra banda, quantes vegades us trobareu que els adolescents amb els quals treballeu són els del grup D, no? El segon D d'ESO, el tercer D o el quart D. No? L'ABCD, doncs el D és el dels repetidors, els de que no funcionen, els disruptius, el no sé què, i els d'aquests també. No? Després jo crec que també és bo recordar i fer aquesta reflexió sobre el tema de l'assignació de recursos. Estem en un moment en el qual doncs, jo crec que aviat tindrem bones notícies perquè s'està treballant prou bé per fer tota una reformulació en profunditat en el marc del sistema educatiu aquí a Catalunya pel que fa al repensar l'atenció a la diversitat, i en aquesta atenció a la diversitat hem d'incloure els nois i noies de família immigrada i per tant és possible que tinguem un repensar quins són els recursos. Veurem si han de ser els EAPs o aquests agents LICS han de ser els que han de fer aquesta tesa o tot això ho reformulem d'una altra manera, quin paper tindran les aules d'acollida en els centres educatius. Tot això en aquests moments està en plena efervescència i jo crec que en el 2017 tindrem bones notícies per tal de veure com això avançarà cap a un model de sistema educatiu més inclusiu. Per tant, la idea de recursos que han de ser més i millors és un element, jo crec, irrenunciable en aquest sentit. No? Si treballeu de vegades amb centres escolars, especialment amb instituts, us trobareu que moltes vegades doncs, la dificultat, i ho sabeu bé, no sempre està
amb el noi o noia amb el que esteu treballant. La dificultat moltes vegades està en el professorat. I no sempre, perquè crec que som un país que tenim una gran sort, que tenim professionals de secundària de primera línia, jo en conec molts, però també és cert que hi ha un contingent de professorat que encara no s'ha posat les piles i que necessitem, jo crec que amb certa urgència, que se les comencin a posar, perquè la cosa en aquest sentit comença a cremar. I després, el tema d'aquest professorat, que és el tercer punt, és un altre element també significatiu, no? És a dir, els mestres, les mestres que treballen doncs, amb alumnat de família d'origen immigrat, doncs ho han de viure en positiu, perquè si no és una creu a l'esquena doncs, per ells i elles cada dia anar a l'escola, a l'institut, doncs, amb les poques ganes que s'hi pugui arribar a anar, i també és una creu, evidentment, per la projecció que poden arribar a fer doncs, en el conjunt de l'alumnat. No? És bo que el professorat més qualificat sigui el professorat que es pugui trobar en aquests entorns, i és bo també que el sistema educatiu comenci a impregnar-se de joves que són també d'origen immigrat i que poden posar aquest accent, diguem-ne, de la diversitat, des de la pròpia experiència, des de la pròpia vivència, cosa que transformarà sense cap mena de dubte en els exemples que conec i que realment doncs, funcionen, no només les relacions amb l'alumnat, no només amb les famílies, pel factor d'identificació i d'empatia que poden generar doncs, amb els pares i les mares, sinó també entre el mateix professorat. I per tant, diguem-ne, aquest és un punt molt important. Hi ha un país europeu que, si algú li interessa aquesta qüestió, tenen aquest tema molt desenvolupat, que són els Països Baixos, tenen uns programes molt interessants de captació i retenció de talent per l'educació en l'àmbit dels grups minoritzats, diguem-ne, des del punt de vista cultural, social, econòmic, i realment, doncs, quan funciona i tenen tots aquests efectes i aquests impactes positius sobre els diferents col·lectius de l'escola. Però bé, idees generals que jo penso que val la pena que les posem a damunt de la taula també per prendre consciència que de vegades quan volem desenvolupar estratègies des de la nostra funció professional no sempre disposem d'un context que ens ajudi i de vegades el context en comptes de ser una oportunitat doncs és una amenaça i això doncs ser-ne conscient val la pena per no intentar cremar cartutxos o cremar projectes des d'una perspectiva que sabem que en un context determinat allò no funcionarà, perquè el context no està preparat, perquè allò que nosaltres creiem que val la pena, que sabem que sí que funciona, però que no hi ha les condicions de context que sempre ho puguin ajudar. I després els centres també han de tenir un plantejament doncs, que no és el que sempre trobem quan anem per aquests mons de Déu del nostre sistema educatiu, no? El tema de la llengua doncs, continua sent una qüestió que cal sacsejar i amb força i amb importància, una mica des d'aquesta lògica que us deia abans. De fet, fa una setmana que tenim nou president, bueno, nou no, tenim renovat president al govern espanyol i el president Rajoy ho va dir en el seu acte d'investidura que en el pacte que té doncs, amb el partit que li ha donat suport actiu no passiu en la investidura, amb el Partit de Ciutadans, tenen un projecte educatiu que és el que volen doncs, impulsar i que, doncs bé, suposo que a partir del 2017 començarem a veure com es comença a gestionar els diferents entorns de l'Estat, que és el del model trilingüe. No? L'aposta bilingüe o trilingüe és la del model, en aquests moments, hegemònic, majoritari, de gestió de la diversitat lingüística al sistema educatiu. Això a Catalunya ens genera inquietud, perquè la majoria social i política doncs, no ens agrada. I no ens agrada perquè no respon a la nostra història, tampoc no respon al nostre present, ni respondrà al projecte de futur que tenim com a país, passi el que passi el 2017, el 2018 o el 2019. No? Nosaltres som un país que tenim clar que no som bilingües. Catalunya no és un país ni serà mai, des d'ara en endavant, un país bilingüe, perquè és un país plurilingüe,
I els països plurilingües com el nostre, en el qual el grup GELA de la Universitat de Barcelona identifica que s'hi poden arribar a parlar més de 270 llengües, la gestió de la diversitat a l'educació no pot ser a partir de models bilingües o trilingües, que en definitiva el que fan és reforçar el valor de les llengües hegemòniques i majoritàries i no reconèixer la pluralitat lingüística dels infants que formen part de les aules, aules en les quals pot haver-hi de vegades presència de 15 o 20 llengües primeres, llengües familiars, de manera simultània, i que al darrere de tot això, òbviament, hi ha una violència simbòlica de la qual no sempre en som conscients, per la falta de reconeixement d'aquesta diversitat. Què vol dir això? Que ens hem de dedicar a les escoles de Catalunya a explicar i ensenyar el currículum amb 270 llengües? Ni de bon tros. Ni podríem, ni sabríem, i jo crec també, si m'ho permeteu, ni voldríem fer-ho. Per tant, diguem-ne, des d'aquesta triple lògica de ni poder, ni saber, ni voler, el que ens hem de plantejar són marcs i formats de gestió de la diversitat lingüística a l'escola, en el qual la llengua catalana continua sent un element vehicular, però que el factor de reconeixement de la diversitat lingüística a l'escola ha de ser un element de primer ordre. I això és una qüestió que jo crec que des de la nostra competència professional jo crec que és molt important que posem en valor i que generem marcs i entorns de referència, perquè moltes vegades és una qüestió que va molt més enllà de la traducció o que va molt més enllà de la comprensió lingüística d'un text o d'un element. La llengua és la porta d'accés a la comprensió del món. El meu món és el meu llenguatge, el meu llenguatge també és el meu món. I per tant, si jo vull establir un vincle i una relació amb una persona que a casa parla urdu, sari, wolof, el que convingui, el que sigui, quechua, alguna variant del quechua, doncs és evident que hem de partir d'alguna qüestió que tingui a veure amb aquesta sensibilitat i amb aquesta referència lingüística. No? Com dic, no tant des d'un punt de vista instrumental per la comunicació, que la llengua franca de comunicació doncs, ja serà el català i amb això ja en tenim prou, sinó des d'un punt de vista simbòlic i de valors per tal de construir aquest marc de reconeixement mutu i de referència. Per tant, amb el tema de l'aprenentatge lingüístic hi ha un tema molt, molt important a les escoles que hem de treballar i que això s'extén a l'educació de les persones adultes, jo diria en el conjunt social. No? El tema de l'educació intercultural, sense cap mena de dubte, és una qüestió també que val la pena que posem piles i que hi posem energia. Aquí el professorat té molta feina a fer. Per què? Doncs perquè el professorat ens passa, li passa com a la majoria, jo crec, dels que devem estar aquí a la sala. No? Persones que vam néixer en un entorn i créixer relativament monocultural, que vam estudiar en una escola o en una universitat monocultural, que vam viure i veure uns mitjans de comunicació monoculturals, però que ara, des de l'exercici professional, tenim el gran desafiament de donar resposta a un model de societat i amb unes persones, amb unes ciutadanes, amb uns ciutadans que responen a un patró i a un model de diversitat cultural. I això és un gran repte, pel qual, diguem-ne, no hi havia formació en la formació inicial d'origen, tot just fa poc en els plans d'estudis de les diferents disciplines de l'àmbit de la ciència social s'introdueix el tema de la diversitat cultural, la interculturalitat, amb profunditat, amb capacitat de comprendre i de reconèixer què és tot això, i per tant doncs, això és una qüestió que s'ha de treballar molt amb el conjunt de les educadores, els educadors, i que també doncs, ha d'impregnar el currículum, perquè el currículum també, doncs, lògicament, i lògicament no vol dir que sigui un acte d'acceptació, sinó un acte, diguem-ne, simplement doncs, d'evidència del que representa el fet de que tinguem un currículum doncs, prou monocultural en el qual doncs, es representen i dibuixen unes hegemonies culturals que no sempre doncs, són valuoses. No? I després el treball amb les famílies. Jo crec que la dimensió sistèmica de la qual segur que en sou molt conscients
és una qüestió que ha de formar part essencial, inherent a tota dinàmica de centres escolars, no escolars o de qualsevol tipus de feina que encetem i que engeguem. Treballar d'una manera sistèmica i sistemàtica amb les famílies ens ajuda, sense cap mena de dubte, doncs, a dibuixar millors estratègies, analitzar i realitzar millors diagnòstics i, per tant, diguem-ne, a garantir sostenibilitat i continuïtat de les nostres pròpies accions. De vegades també som conscients que la família, doncs, és absent o la família és inaccessible i, per tant, diguem-ne, tenim un cadàver a l'armari perquè hem de treballar amb l'adolescent i el jove el fet de la seva pròpia família, l'entorn familiar, però sabem que realment doncs, no hi podem tenir accés pel que sigui, perquè no hi són o perquè no hi volen ser. Però en qualsevol cas, la vinculació i el fet del component familiar és un element que sense cap mena de dubte l'hem de reconèixer i l'hem de situar des d'un marc i un entorn educatiu i en els centres escolars, sense cap mena de dubte, és un element essencial. I ja encarant la recta final de la meva intervenció, us deia, us comentava al principi de la meva presentació, jo vull compartir amb vosaltres experiències també locals de treball, no ja des d'un punt de vista escolar, que són les reflexions doncs, que acabo d'encetar amb aquest parell de diapositives, sinó ja directament des d'una lògica més comunitària, d'intervenció i d'actuació en territoris locals, de barris, de grans ciutats o de ciutats petites o pobles com els que nosaltres doncs, ens hi educem, no? Ens hi adrecem, perdoneu. Un d'ells és el tema realment doncs, de l'accés. No? De vegades crec que pequem del despotisme intercultural. No sé si teniu aquesta sensació vosaltres també de vegades. Sou dèspotes interculturals o la gent del vostre entorn és dèspota intercultural, és a dir, tot pels immigrats però sense els immigrats? I aquesta és una qüestió important perquè precisament quan tu la relació que estableixes és una relació unidireccional des del professional expert que forma part, òbviament, de la cultura majoritària hegemònica i tu t'adreces a l'usuari passiu, adolescent, que forma part d'un context doncs, minoritari i minoritzat perquè hi ha una voluntat des de la desigualtat social d'exclusió. I això ho tenim en compte a les nostres actuacions, a les nostres intervencions? Quina és la nostra posició subjectiva davant de la qual mirem a la cara i mirem als ulls a aquestes adolescents i a aquests adolescents? Bé, jo crec que un element essencial de la nostra intervenció passa precisament per aquesta capacitat de promoure la interculturalitat com una oportunitat per donar veu, no? I per apoderar, per enfortir aquestes noies i aquests nois i per mirar de que realment doncs, hi hagi una capacitat de participació. De vegades és possible que els nostres programes, pel propi disseny o per la pròpia dinàmica i funcionament de les administracions autonòmiques, autonòmica o locals, no ens acabi de permetre, no? Potser aquest marge d'autonomia per impulsar programes on puguem forjar i intensificar el protagonisme i la capacitat, diguem-ne, de major implicació dels immigrats. Però jo crec que aquesta idea, simplement només quedar-nos amb aquesta idea de que quan desenvolupem un programa amb adolescents d'origen immigrat, aquesta gent ha de tenir veu en algun moment, no? I hem de tenir una possibilitat de generar un marc de coproducció dels programes. Jo crec que és una idea que val la pena que la conservem, perquè quan ho fem, les coses funcionen. Quan ho fem, les coses funcionen. Aquest estiu, a la ciutat de Barcelona, en tres barris caracteritzats per aquesta enorme diversitat cultural i enorme risc d'exclusió social fruit de les desigualtats socials i econòmiques, vam impulsar el projecte Baobab, un projecte d'educació comunitària, perquè en el mes d'agost constatàvem que l'oferta de casals d'estiu i de propostes, fins i tot de lleure, des del punt de vista esportiu o cultural, eren absents. I a la ciutat de Barcelona, potser Tarragona no, a Reus tampoc,
A Lleida no ho sé, tampoc. Potser aquests jocs no passa, però a la ciutat de Barcelona hi ha molts barris en els quals les vacances de la gent, i especialment d'aquests adolescents, és quedar-se al carrer, sense cap institut en el qual anar, doncs no sé, a trencar un vidre o a protestar perquè el facin fora de la classe. Es trenca la rutina, es trenca de vegades el que és una situació de quotidianitat i s'incrementa, lògicament, doncs el risc de comportaments que no siguin francament afavoridors de la convivència o del benestar, no ja només col·lectiu, sinó també individual, d'aquestes noies i d'aquests nois, no? Ens vam plantejar aquest projecte Baobab per omplir aquest buit. Aquest projecte ha sigut molt exitós i una de les coses que més ha tingut èxit i que va ser una condició és que els equips d'educadors havien de ser mixtos. No només mixtos des del punt de vista de gènere, òbviament, no només des del punt de vista també de l'experiència i de la capacitat professional, sinó també mixtos en quant a origen. És a dir, el 50% dels equips dels educadors, van posar-ho com a condició, havien de ser nois i noies que se sentissin identificats com a pertanyents a un col·lectiu o a un grup minoritzat. I en un cas, per exemple, en un dels barris amb una forta presència de població gitana, el 50% dels educadors doncs van ser gitanos. D'entrada, nois i noies que després doncs han tingut, a través d'aquesta oportunitat, un accés a estudis posteriors. Estic recordant un que està estudiant i que, a més, doncs, tenim la possibilitat de que sigui un element de referència i que, per tant, a l'hora de generar processos de mentoria, si és que desenvolupeu processos de mentoria, bones experiències d'aquesta naturalesa doncs són molt positives. I bueno, és allò de la taca d'oli, no? Dius, home, és que clar, doncs, per aquest que o per aquests dos o tres que van ser fer d'educadors, n'hi havia 50 que no. Sí, ja ho sabem. També sabem que entre 0 i 3, doncs jo em quedo un 3. I aquests 3 poden ser útils des d'aquesta perspectiva de mentoria social que faci que els altres 47, a poc a través de les nostres actuacions i intervencions, doncs puguem anar fent. Perquè el que és cert és que les nostres adolescents i joves d'origen immigrat també són un col·lectiu divers. No totes i tots són disruptius, no totes i tots són angelicals, són com totes i tots a la nostra societat. I tenir capacitat d'anar generant capes de la ceba, a partir de les quals, a partir de nuclis durs de nois i noies que doncs, tenim èxit amb ells, amb elles, perquè ens han sigut més fàcil apropar-nos-hi, perquè ha estat més fàcil apoderar-los, donar-los veu, en definitiva, doncs podem anar construint cercles, no? Quan llancem com una pedra, no?, al mig d'un llac, podem anar generant a poc cercles concèntrics que van creixent. Això no sempre és fàcil, perquè de vegades la mobilitat ens dificulta que, ostres, he estat treballant aquí 6 mesos amb fulanet de tal i fulaneta de qual, i ara resulta que s'han anat a viure doncs, a Tortosa. I tot aquell capital construït doncs, se'ns difumina d'avui per endemà. Però també forma part, diguem-ne, de l'estratègia el fet d'anar creant aquests marcs cada vegada més amplis i més importants. El factor de gènere, òbviament, també és un altre element important a l'hora de donar veu. 2. El tema de desenvolupar activitats interculturals en espais públics i oberts. Jo sempre dic que la interculturalitat es respira i es viu al carrer. La interculturalitat està molt bé que es pugui viure en el cinema, amb un cicle de cinema iranià, interessantíssim, en un cicle de teatre doncs, de l'oprimit, que també està molt bé, amb un cicle de conferències de no sé quina altra cosa, amb un festival de la diversitat cultural una vegada a l'any o la setmana intercultural de no sé quina altra cosa. Això és necessari. Això és necessari. Però no és suficient. Perquè el gran repte el tenim en com repensem i ressignifiquem l'espai públic, que moltes vegades és viscut com una amenaça. Recordeu la segona fotografia que he compartit amb vosaltres aquest matí? Places desangelades a Torreforta, per exemple.
en les quals, diguem-ne, no hi ha ni un banc on asseure's i la presència important de nois i noies, de vegades d'origen immigrat, genera un efecte centrífug d'expulsió de dinàmiques comunitàries, perquè com que no hi ha processos de mediació comunitària intercultural, no es generen teixits, vincles, lligams i creixen prejudicis, estereotips. La interculturalitat es juga en camp obert. I insisteixo, està molt bé que en locals fem el que creieu convenient, però hem de sortir al carrer a viure-la. I a la ciutat de Barcelona, que és del que jo puc parlar, sóc així, perdoneu-me, delimitat, el districte de Nou Barris, al nord de la ciutat, tenen el Festival de les Sopes, que es fa al carrer, que mou dinàmiques i dimensions de gènere, que mou dinàmiques i dimensions intergeneracionals, que mou dinàmiques i dimensions també autènticament interculturals i que són punts d'arribada i de sortida de processos interculturals que valen realment la pena de tenir en compte i destacar. Després, punt número 3, jo crec que no podem perdre de vista tot el que sigui la facilitació de diàlegs que permetin accedir a la identificació i la comprensió d'estereotips i prejudicis. Suposo que moltes de vosaltres ja heu participat en algun taller de la campanya Antirumors, que fa alguns anys des del Departament de Benestar i Família s'ha impulsat, jo crec que de manera molt encertada, perquè sabem que també moltes vegades en aquests espais públics, les places, els àmbits locals, els mercats, les portes de les escoles, que és important tota la feina comunitària que puguem fer a la porta de les escoles, doncs són els llocs en els quals moltes vegades les nostres intervencions poden arribar a tenir més èxit o les hem d'enfocar, no? De vegades som d'aquella gent que per la nostra formació inicial i continuada continuem pensant, opinant, potser també perquè les nostres caps, els nostres caps així ens ho diuen, que han de dissenyar grans programes amb objectius molt ambiciosos, amb recursos disposats, amb uns locals ben bons i adequats per fer la feina, però que de vegades es fa molt més, com dic, amb una porta d'escola o amb un mercat o amb una plaça que no pas en el marc d'aquests grans programes, no? I per tant, considerar que el treball de prejudicis i estereotips és un element que ha d'impregnar la nostra acció en els espais públics i que les campanyes antirumors són positives, que totes i tots hem de ser agents antirumors, que hem de treballar amb les nostres adolescents, amb els nostres joves, els propis prejudicis i estereotips que també tenen, perquè aquí no hi ha un món de bons i dolents, els autòctons dolents perquè tenen molts prejudicis i estereotips, i els nois i noies d'origen immigrat, els bons, que són pobres víctimes d'una societat que no els comprèn i que els discrimina. Sabem que la realitat no és així. Les nostres noies i nois d'origen immigrat també són portadors de prejudicis i estereotips. I de vegades veiem com nois i noies gitanos s'enfronten amb nois i noies que són, no sé, de nacionalitat marroquina. L'origen cultural no el sé, perquè com que el Marroc també és divers culturalment i tenim comunitats amazigues, comunitats àrabs, fins i tot petites comunitats jueves en algun lloc d'alguna ciutat del Marroc, doncs bé, són qüestions que interpel·len, no? O de vegades, fins i tot, per exemple, és simpàtic, dic simpàtic perquè t'ho has de mirar en positiu, no? Si no et deprimiries, no? Com de vegades ens situem joves d'origen llatinoamericà i en funció de quin és l'any d'arribada d'aquests joves o fins i tot dels seus pares, dibuixem dinàmiques en les quals els que ja fa molts anys que són aquí o ja han nascut aquí els hi diuen immigrants. Aquests que són, doncs, acabats d'arribar fa només 2 o 3 anys, del mateix país. I per tant, diguem-ne, el treball d'estereotips i prejudicis és una feina i és una acció que hem de fer amb tota la població, amb les nostres adolescents i els nostres joves d'origen immigrat, jo diria que també.
I, òbviament, els mitjans de comunicació també s'hi ha de fer feina, però això sabem que des del nostre rol professional no sempre ho tenim al nostre abast. Vinga, vaig acabant. Tres diapositives, una més. La importància de crear productes culturals híbrids amb un fort sentit d'identificació. Aquest és el cor, l'essència de la interculturalitat. És això que us deia en relació, per exemple, a la construcció de productes culturals propis. No sé si ens plantegem de vegades amb els nostres adolescents d'origen immigrat que siguin persones consumidores passives de productes culturals o constructores actives de productes culturals. Òbviament, per poder donar, primer has de rebre. I té moltes vegades sentit que el fet de consumir productes culturals per part dels nostres adolescents i les nostres joves sigui un primer pas, un tret de sortida. El que jo crec que no ha de ser mai és un punt d'arribada. Si situem el consum cultural dels nostres joves i adolescents d'origen immigrat com un punt de sortida que després pugui anar més enllà i pugui donar pistes per la creació, doncs jo crec que és una bona oportunitat per construir aquests productes culturals híbrids. A la ciutat de Barcelona tenim una experiència que estem intentant desenvolupar en diversos punts de diferents districtes, vinculada, per exemple, amb la creació d'art urbà i el grafiti. Moltes vegades enganxem els nostres adolescents i joves a través del grafiti com a eina. I hi ha programes molt interessants, hi ha programes importants que treballen des d'aquesta lògica. De fet, en aquests moments, si algú tingués interès, per exemple, en aquest tema, doncs estic dirigint una tesi doctoral precisament sobre la utilització del grafiti com a eina d'art urbà per treballar interculturalitat i creació i producció cultural amb joves i adolescents d'origen immigrat en barris de forta exclusió social. Vull dir que si alguna persona estigués interessada, a través de les persones doncs, que han organitzat la jornada, ens podríem posar en contacte i us podria facilitar informació en aquest sentit, perquè el poder de l'art urbà és, i valgui la redundància, molt poderós, té molt de valor i podria ser un dels exemples dels múltiples programes que podem trobar en l'àmbit local en relació a aquesta creació de productes culturals híbrids. Si és que no ens atrevim a crear, per exemple, doncs un grup de teatre intercultural o crear, per exemple, un cicle de música rap en el qual, diguem, els joves d'origen immigrat a través del hip-hop o també de la salsa, del que sigui, la pròpia realitat d'ells musical, puguin construir altres elements. No? Penúltima idea, generar fòrums de diàleg i pràctica de la comunicació intercultural. De vegades va bé grups de reflexió sobre la pròpia vivència. No sé si això ho treballeu, de generar grups amb adolescents per parlar. Perquè els nostres joves tenen pocs espais per parlar. Els grans, de fet, tampoc no en tenim gaires. De vegades ens sentim sols en la nostra professió. No sempre tenim equips de supervisió. O de vegades la supervisió que tenim en grups el divendres al matí o al migdia de vegades és limitada. A nivell personal, tampoc no és que gaudim de molt de temps per participar de grups, pel plaer de la conversa, pel plaer del diàleg. Constituir grups per parlar i que hi hagi persones mediadores que tinguin capacitat de poder obrir la porta a que els joves es puguin expressar són importantíssims. Perquè moltes vegades a través del propi diàleg prenen consciència de moltes coses. Més enllà, diguem-ne, dels grups de WhatsApp que puguin tenir o de les comunicacions a través de les xarxes socials que puguin generar, encara el frec a frec, les evidències empíriques, científiques, posa de manifest, demostra que té un valor afegit que és insubstituïble. I la possibilitat de generar grups informals de discussió, de generar jornades de portes obertes que permetin la irrupció, el diàleg, són elements que val molt la pena de poder considerar. I ja, última idea, la incorporació d'elements simbòlics és una altra qüestió prou important. Si no ho fem nosaltres, ho faran ells.
El que no passarà mai és que tinguem adolescents i joves d'origen immigrat que no vulguin sentir-se identificats, identificades amb elements del seu propi entorn. Totes, tots, necessitem tenir marcs de referència, sentir-nos que formem part del paisatge, de l'ecologia en la qual ens movem amb quotidianitat. Totes i tots ho necessitem, això. Ells i elles també. I, per tant, des d'aquesta lògica, ens hem d'interpel·lar, ens hem d'interrogar fins a quin punt ens ocupem de treballar aquest món simbòlic, no ja tan sols intangible, no? Sinó ja tangible, físic, palpable. Fins a quin punt, doncs, la diversitat lingüística és present en l'escenari del que sigui, fins a quin punt, doncs, hi ha elements que poden representar-se des del reconeixement a aquests grups minoritzats, perquè us dic una cosa, les evidències també a nivell europeu posen de manifest, com deia, que si no els ajudem i els acompanyem i construïm conjuntament aquests mons i marcs simbòlics, ho faran ells pel seu compte. I de vegades amb una lògica més defensiva que no pas constructiva. Davant d'una societat cada vegada es poden sentir com amenaçadora i que, per tant, diguem-ne, la cohesió de grup que generen els hi afavoreix, els hi facilita que pugui haver-hi aquestes qüestions. Bé, doncs amb aquestes últimes paraules i amb aquesta última reflexió sobre la importància dels marcs simbòlics tangibles, a més dels intangibles, acabo la meva intervenció. Espero que us hagi pogut donar alguna idea o llançar alguna pista sobre per on poder avançar i, evidentment, doncs, resto a la vostra disposició sota el comandament de Maria Teresa perquè, si voleu fer algun comentari o plantejar alguna qüestió que jo bonament doncs, pugui doncs, respondre o compartir, amb molt de gust ho faré. Per la teva exposició, que segur que ha apuntat més d'una idea als professionals que estem aquí. I ara no sé com anem de temps. Anem bé. Si algú té alguna pregunta a fer al Miguel Ángel, serà el moment. Thank you.
Tot el que comentes, a banda de que a mi em ressona interiorment, perquè en l'entorn municipal del qual vinc doncs és un problema compartit, i a més estic, empatitzo totalment amb el que dius, de que és una qüestió invisibilitzada i que realment doncs, costa de vegades d'actuar, no? D'intervenir perquè es fa molt difícil de vegades de poder identificar exactament, no? On és. No? Tindríem eines per poder-ho fer, però no ho tenim. No? Jo crec que en situacions d'aquesta naturalesa, no n'he parlat perquè també entenia que potser no era una de les qüestions nuclears centrals del que plantejàvem, però a mi tot el que dius em ressona cap a les deficiències, les dificultats que tenim en els models d'orientació amb adolescents i joves al nostre país. No parlo només d'orientació escolar o acadèmica, sinó d'orientació en general, no? L'orientació com una de les aproximacions, no? del fet educatiu, que pot contemplar moltíssimes coses, i de la formació, no? Perquè també és cert que moltes vegades molts d'aquests joves la formació no forma part del seu univers perquè la subsistència és el primer. I costa, Déu i ajuda, treballar amb aquests joves perquè entenguin que el refrany aquest que es diu en castellà de pan para hoy, hambre para mañana, és una qüestió de la qual han de ser molt conscients i han de trobar recursos per poder realment també anar trobant aquests espais. Tenim un dèficit molt important amb uns marcs d'orientació molt deficients a nivell de país, diria deficients a nivell quantitatiu, perquè jo crec que tenim uns professionals de l'orientació bons a Catalunya, però quantitativament aquest país no ha apostat mai per l'orientació, ara com ara. I de formació, penso que és el moment que ens comencem a plantejar realment el model de les segones oportunitats educatives com a model hegemònic per aquest tipus de persones, de nois, de noies, i sempre molt vinculat en tot el que té a veure, diguem-ne, un sentit i un treball. És a dir, no ens podem plantejar que aquests nois i noies vagin a fer una formació professional, posem per cas estàndard, o vagin a una escola de persones adultes, perquè és pel teu bé, si tu això no ho vincules amb una contractació que li proveixi recursos. És que no pot ser d'una altra manera, perquè estem parlant, com dius tu molt bé, de pobresa. I per tant, si no hi ha un esquer, una necessitat, un significat al darrere d'aquella formació que permet d'una banda doncs una motivació, però també una cobertura de necessitats bàsiques, es fa molt difícil realment de poder-ho fer. No? I després, amb tot el tema d'orientació, també treballar tot el que té a veure, diguem-ho així, amb el que és realment situar-se o ubicar-se amb un ajustament d'expectatives. Et pots trobar realment doncs, que un jove d'aquests diu, bueno, jo ara estic en aquesta mala situació, potser perquè parlo de veus concretes que jo he sentit, no? Que et poden arribar a dir, bueno, jo ara estic passant un mal moment, però jo que em posi les piles aquí, doncs tot m'anirà bé, no? Aquestes fantasies de vegades, no? Que generen sobre futurs, escenaris futurs absolutament irreals, perquè les pròpies condicions del context, no és perquè no hi hagi potencial o capacitat per part d'aquests joves, sinó perquè les pròpies condicions del context, de vegades també institucional, no els ajuda. O de vegades a l'inrevés, no? Com de vegades pujar l'autoestima de joves que l'han tinguda matxacada durant molts anys, de vegades en una institució escolar, de vegades en una institució de justícia o el que sigui, i que realment doncs, necessiten tot aquest procés, no? Llavors jo crec que en aquest cas específic necessitaríem de programes propis per tal de treballar-ho. Nosaltres ara estem treballant un programa experimental amb una organització que suposo que deveu conèixer, que es diu Trini Jove, que treballa molt bé amb joves de les característiques que treballeu vosaltres, i el volem posar en pràctica al districte de Nou Barris a partir del 2017. Joves amb alta situació de risc, d'extrema pobresa i d'invisibilització. Volem començar a treballar amb uns 15-20 amb aquesta lògica d'un fort dispositiu d'orientació que incorpori aspectes de mentoria i d'elements relacionats amb aquesta dinàmica orientadora, d'una banda, i després amb un fort component
de formació vinculada al treball amb una simbiosi que respongui a la realitat d'aquests joves i que els ajudi a poc amb un procés molt lent a sortir del pou. I el tema de la lentitud és molt important perquè els ritmes, ho sabeu molt millor que jo, de treballar amb aquests adolescents i joves és molt lent. I la necessitat d'articulació i de coordinació dels dispositius que fem amb ells ha de ser molt llarga. No, és que clar, l'administració només dona un any. Doncs mira, jo moltes vegades el que dic és, si això ha de durar només un any, escolta, millor que no ho fem, perquè és molt més dur el cop d'encetar un camí i després aturar-lo que no haver-lo començat. Si més no, aquesta és la meva opinió i la meva experiència professional. I per tant, diguem-ne, aquests programes de formació que estem pretenent o dibuixem, que potser amb un altre tipus de col·lectius ens els imaginaríem en un any o en un any i mig, nosaltres els estem plantejant a 3 i 4 anys. Perquè primer hi ha una qüestió d'hàbits, no? De dir, acostumar-nos a llevar-nos d'hora una altra vegada i a vestir-nos i a rentar-nos i estar en condicions per anar a treballar, no? A fer coses. Treballar vol dir doncs, estudiar o anar a fer una feina, una professió, el que sigui. Acostumar-se a compartir i a conviure amb un grup de desconeguts. Acostumar-se a un adult que no és una amenaça. Això també t'hi has d'acostumar. T'has d'acostumar a moltes coses. I a la que t'has acostumat a aquestes tres coses tan bàsiques i essencials, doncs ja estem al mes d'abril. No? I per tant, diguem-ne, en aquest sentit, jo crec que necessitem aquest tipus de projectes. No sé si voleu, doncs, a mesura que es vagi desenvolupant, en algun moment, doncs, quan el 2007 el tinguem en marxa experimentalment, doncs suposo que tindrem ocasió de poder-ho compartir amb qui vulgueu. Molt bé. No n'hi ha cap pregunta més? Pues ara, en tot cas, moltíssimes gràcies altra vegada. I passaran a fer la cloenda.